Hola, ja estem així una altra vegada. Anem a fer una manualitat que després te va servir per a jugar. Vols? Vinga, anem a començar. Agafa la cartolina o el full que tingues davant, val? Això és un poc difícil, però vull que ho facis tu, perquè segur que saps. Anem a agarrar una punteta i anem a portar-la al mig de l'altra banda. De manera que el pic este se puga doblar. A veure si pots fer-ho i si no que t'ajude. Vale, cartolina costa un poquet més. Vale. Quan ja tenim així, anem a agarrar el llapis o el boli i anem a fer una ratlleta. La tens? Anem a tallar per la ratlleta, poquet a poquet, amb molta cura de no tallar-te. Així. Perfecto. Vale, mira, ja tenim quasi la meitat de la feina feta, perquè anem a doblar per la mateixa ratlleta que teníem. Apretem un poquet. Vale? I ara, mira, este pic l'anem a agarrar i anem a portar-lo a la meitat d'esta línia, més o menys, que se quede recte, ho notaràs. Mira, quan arribi ahí, ¿vale? Xafem. Si és cartolina, has de xafar en un poquet de força, ¿vale? Ara anem a agafar l'altre pic que tenim així i anem a dur-lo fins a este. Ara és més fàcil, perquè ja tenim la senyal. Doblem i anem a dur-lo ahí. I quan se donen un besito, xafem. Molt bé. Que sí que està així superbé. Si no, tornes a començar el vídeo que no passa res. Vale? Molt bé. Ara que el tenim així, com si foren dos llengüetes, val? Anem a agafar la que tenim més a prop i anem a ficar-la en una butxaqueta que s'ha fet així la cartolina. Veus ahí que s'ha fet una butxaqueta? Anem a ficar-la cap a dins. Entra cap a dins i xafe. Molt bé. I l'altra llengüeta que tens anem a doblar i la posem darrere. Ara veuràs què ha passat. Mira què ha passat. Mos ha eixit, mira, com si fos una boca. Vols que fem un xoc? Ara veuràs que fàcil. Agafem les tisores i amb molta cura, així en la base, anem a fer un tallet ahí, però un tallet molt xicotet. Un poquet per així, com si fos un triangle molt xiconino, molt xiconino, molt xiconino. I un poquet per així. I el trosset que mos ha eixit, el llevem. Veus? I quan obrim la boca del nostre monstre, mira, se veu el foradet? Vale? Ara, per aquest foradet, anem a passar un fil. Jo tinc este, que és un poquet gruixut, talli perquè no necessita tan llarg, un trosset. No sé quina és la mida, aneu provant perquè potser ho he fet massa llarg. El fiquem pel foradet que hem fet en les tisores i anem a fer, amb l'ajuda dels pares o de qui tingues al costat més major, un nus un poquet gruixut. Si el teu fil és molt finet, pots fer-ne dos, junts. De manera que no s'enisca pel foradet que hem fet en les tisores. El fiquem dins, ¿vale? I així, que no s'enisca. I a l'altra punta del cordell anem a posar un trosset de paper albal, un poquet grandet, perquè anem a fer una pilota. Posem el fil ahí i al voltant anem a enrotllar el nostre paper albal. Apretem un poquet, de manera que se quede com una piloteta. Veus? I el xoc consisteix
a veure si m'eix, hem llançar la pilota cap amunt i intentar canastar-la, ¿vale? És un poquet difícil i no m'eix, però segur, ho he aconseguit. D'acord? Pues així està la manualitat. Pots decorar-lo, pots posar-li ullets o pots fer el que tu vulguis en la teua manualitat. I espero que te divertisques molt en ella. Val? Però no hem acabat. Mos ha sobrat un poquet de cartolina. És una llàstima tirar-la, que sí. Per tant, anem a tallar-la més o menys per la meitat. Podem doblar, posar una punteta al costat de l'altra i per la línia que s'ha marcat anem a tallar. Molt bé. Què fem en aquesta tira? Mira. Anem a doblar-la primer per la meitat. Avui va tot de doblar paper. Així treballem els ditets, que estan un poquet adormits. La tallem per la meitat. I ara, per la ratlleta que ens ha quedat ahí, tornem a doblar una vegada i una altra vegada. I l'altra banda igual. Fins a la ratlleta que teníem marcada, una vegada i una altra vegada. Doblem. Mare, quanta manera de doblar. A veure què mos ha eixit ara. Uai! Bueno, a veure què fem en això. Sabeu què podem fer? Jo vaig a fer-lo en ullets que tinc. Però tu, si no tens ullets, pots pintar-se-los. Anem a pintar ahí 2 ullets. Un ahí i un altre ahí. Els peguem. Bang. Bang. I això és una orugueta per a fer carreres. Vaig a demostrar-vos com funciona. El que passa que com tinc la tela, ahí no pot córrer. Vaig a llevar-ho. Agafem una palleta. Vale, vaig a estirar un poquet, que s'ha quedat massa grosseta, esta oruga. I en una palleta bufant podeu fer carreres d'orugues. Pots fer vàries, 2, 3, 4, i fer carreres en el papà, en la mamà o en el germà o la germana. T'agrada? Se veig en la setmana que ve.